Precisament avui hem sabut que l'atur s'ha tornat a reduir durant el mes de maig al Vallès Oriental. En concret, la xifra s'ha reduït en 587 persones menys sense feina i ara el nombre d'aturats a la comarca se situa en els 27.073. Aquesta xifra representa un descens d'un 2% respecte al mes anterior i de gairebé un 12% respecte al mateix període de l'any passat des del sindicat UGT, però es destaca que aquest és el segon més consecutiu, que el Vallès Oriental es redueix menys l'atur percentualment que la resta de Catalunya. Per municipis, Granollers segueixen el municipi amb més aturats i Mollet, el següent, amb 4.221.